Bé, l'equip està amb ganes, amb confiança. Ens ha costat agafar el ritme després de la parada perquè hi ha hagut jugadors que han estat amb les seleccions i durant la setmana passada no hem pogut entrenar totes. I ara, bueno, a poc a poc incorporant les que han estat fora també de viatge, fent una bona setmana d'entrenaments i amb ganes de tornar a competir després de l'última derrota i aprofitant aquests 4-5 partits que ens queden fins a la final de primera volta per procurar les opcions d'aconseguir coses xules. És un equip que està com nosaltres. La lliga està molt disputada, molt igualada. Un equip amb jugadores amb molta experiència a la lliga, jugadores amb molt talent, algunes conegudes com la Merritt, que havia estat aquí, que estan fent uns bons números i una bona temporada. Un rival que segur que no ens posarà les coses gens fàcils, però que amb les noves incorporacions que hem pogut fer en aquest petit parón i el fet de jugar a casa, encara que no puguem tenir el suport del nostre públic, hem d'aconseguir treure aquests partits per intentar apurar les nostres opcions de copa. Bueno, és una jugadora amb què ja portàvem un temps fixant-nos i que segueix una mica la línia dels fitxatges que podem fer nosaltres. Una jugadora jove amb moltíssim talent, de fet una de les jugadores amb una bona projecció a nivell europeu, que esperem que ens doni, doncs, això que ens dona la gent jove, intensitat, ganes i a més, sent d'un bàsquet europeu més bàsquet FIBA, doncs, que s'acopli ràpid a la nostra manera d'entendre el joc i que pugui sumar des del primer moment.